agafa l'eix cerebral que té la persona i a través de diferents algoritmes una intel·ligència artificial transforma aquesta lectura cerebral en una lectura emotiva. Agafem un visual que està generat també per IA i l'emoció controla l'aspecte visual que es veu a pantalla. Llavors hi ha una espècie de retroalimentació entre la persona que veu la instal·lació, com s'està sentint en el moment i també com reacciona als visuals. Tools to monitor, to sense our territory in a continuous, synoptic and integrity of view. Just taking right data to transform this data into information and acknowledge. El que fem és detecció d'expressions facials. Detectem si els usuaris estan contents, estan tristos, estan enfadats. Això ho hem combinat amb el que seria intel·ligència artificial generativa per generar imatges noves, peces d'art úniques a partir del que evoca aquesta emoció. We need stronger global coordination, shared standards, and aligned incentives for ethical development. Some countries, including Japan and Spain and Catalonia, are doing their best to move in that direction. AI technologies need to be developed and deployed, not just for efficiency and profits, if you like, or operational gains, but also for promoting a range of ethical principles and also for AI governance, which means collaboration between different countries to move forward in one direction.